Hola, famílies. Som la Mireia, la Clàudia, l'Aleix i jo, el Bernat, de 5è, els Aurons, de l'Escola Sant Pere, i avui us explicarem les consignes de Carnestoltes. Aquest any, a les jornades culturals de l'escola, treballarem en Joan Carles Llamà per celebrar el seu 450 aniversari. Per això, al Carnestoltes ens disfressarem de l'època del Renaixement, que és l'època on ell va viure. El divendres 25 farem la rua de Carnestoltes pel poble i haurem d'anar vestits de l'època. El dia 22 haurem de portar una cosa al cap, ja sigui una boina, una corona, una barretina, un barret o una corona, però que sigui de l'època. El dia dimecres 23 haurem de portar roba de l'època, ja sigui una camisa, una capa, uns pantalons amples, una faldilla, una faixa. Dijous 24 haurem de portar un accessori de l'època, ja sigui unes espardenyes, un cistell, una capa com aquesta, un cinturó de pell o de corda. Hem de portar totes les consignes que hem fet aquesta setmana, com algo al cap, un vestit i un accessori. Hem d'anar vestits de nobles, cavallers, rics, pobres, pagesos, religiosos... Us espero!